I com que no hem dit res d'ell, anem a fer una mica de profile, que es diu, no? Bé. Nascut a Barcelona, el 93, inicia els seus estudis a l'ESCAC, sabeu que és una de les escoles més importants d'Espanya, Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Es gradua en direcció de cinema i un any després funda la seva productora, que és Limat Films, que és qui ha produït el documental que heu vist, exercint de director creatiu i de productor. Amb aquest segell, ell fa aquest documental, llargmetratge, el 2019, i s'estrena a diferents festivals, en parlarem. S'estrena també i es veu també a Xina, després aquí. Ha treballat també a productors lligat amb TV3, també ha coproduït amb en Noah, Pilots, el 2021, i de fet és el productor d'un dels curtmetratges que, si veniu, veureu la setmana vinent, un curtmetratge dirigit per l'Adrià Buixens, que el tindrem aquí, que ell ha produït, que es diu Un soroll llunyà. Després ens expliques la teva expertise en l'Egipte, perquè és un expert en història antiga, també d'egiptologia, i bueno, ens explicarà també alguns dels seus projectes. Doncs benvingut, moltíssimes gràcies per acceptar aquesta proposta, perquè vas dir sí en seguida que vam parlar. Sí, sí. I bueno, benvinguts. I començaré amb la primera pregunta que li vaig fer també la setmana passada a GG i a la Sofia, que és, ara que l'has vist amb certa perspectiva, no? des del que vas rodar ara, que l'has tornat a veure, quin sentiment tens? Estàs orgullós? T'agrada? Canviaries coses? La Sofia i el GG van dir això no m'agrada gens, això ho canviaria... Què t'ha semblat? Jo fa temps que no el veia, ara ja. Doncs potser que no el veia potser un parell d'anys o tres, no sé. Que no, sí, no sé, un parell d'anys potser, o dos, sí. I, bueno, a veure, hi ha coses que canviaries, òbviament, sempre hi ha coses que canviaries. N'hi ha d'altres que em sorprèn, que dic, hòstia, això com ho vam fer? No me'n recordo. Sí, me'n recordo, però com ho vam fer, no? Com ens ho vam fer? No, jo realment estic molt content de la peça. Va ser una aventura fer-la. Inclús hi ha coses que, com petits detalls que vaig posar, que deia, hòstia, no me'n recordava que havia fet aquest detall, no? Hi ha detalls inclús que no són inclús ni per l'espectador, inclús són respecte a la gent que estava, no?, al documental. Per exemple, el protagonista em va explicar que quan estan a la casa aquella, que ja no existeix, que estan com molt llarg, que era la seva antiga casa en els camps, que ja havia tingut un gos en allà i li havien robat el gos, i que el gos, i parlava molt del gos. I llavors vam veure que en un plano ell com girava com si escoltés algo. I amb el sonidista li vam posar un soroll de gos, uns ladrillos de gos, com si ell escoltés el gos, no?, i pensés en el gos, que és una cosa que ningú s'entera, però amb petites tonteries que això, i ara jo al veure-ho no me'n recordava, i m'he recordat, no? Pues una mica la perspectiva que acaba donant és aquesta, no? Però jo sí, jo content, jo no que sí, home, ben, canviaràs cosetes, sempre canviaràs coses, però content, content. Bueno, ja sabeu que el torn de preguntes és aixecar la mà i preguntar, que aquest estonet és per vosaltres. Jo continuo parlant i continuo preguntant com vas arribar aquí, per què Xina i no per què no Japó o Corea o Índia, jo que sé, no? I per què arribes a Shenzhen? Com s'inicia aquesta aventura, no? Com que vas dir això ho faig? Bueno, jo perquè ja tenia relació amb la Xina, el meu pare té un taller a una empresa allà, des de fa ja, em sembla que 15 anys, no ho recordo bé. I coneixia la realitat, coneixia els personatges, sobretot coneixia el pare, i coneixia una mica, doncs, jo havia anat amb ell, coneixia una mica el país, i me'n donava compte inclús que quan jo tornava i parlava amb amics meus, doncs, com que hi havia una distància molt gran, no?, entre aquella realitat i la nostra, o inclús jo mateix, no?, hi havia coses que constantment em sorprenien. Llavors va aparèixer la idea de fer un documental que expliqués la realitat. De fet, era un documental potser més antropològic o més generalista, que expliqués la realitat del país. De fet, originàriament, el protagonista del documental era el pare, no era el fill. I era una mica, volíem explicar una mica la història del pare, també el pare té una història
curiosa, no? Interessant, doncs amb la història de la seva mà, una mica la seva vida, una vida certament dura, amb certs punts, i interessant, i inclús també era com un reflex molt evident del que era la transformació que havia viscut Xina els últims anys, no? El pare, aquí el documental no surt, no? Però ell te pot explicar que de petit doncs, anava descalç al cole, no? En aquell poble que és el pueblo del frío, que li dic jo, perquè fa un fred que pela. I ara pues, té un iPhone, bueno, viu com nosaltres, o inclús hem set tecnològicament més avançats, no? En certes coses. I aquesta és la primera idea. El que passa és que bueno, quan vam aterrar i vam començar a rodar, vam veure que el pare no era tan interessant i el fill era molt interessant, que tenia una història molt potent, i vaig descobrir aquest problema allà mateix rodant. I llavors, a mig rodatge, vaig canviar el protagonista. I així és com passo a fer la història. Vinga, Lídia. Va, obre el foc, a veure si s'anima. Sí, mira, el foc, precisament. precisament et volia preguntar, bueno, superinteressant, bueno, de nou, enhorabona pel documental. Volia preguntar-te això, que el foc és un element, no?, que va apareixent, no?, de manera reiterada durant tot el documental. Imagino que té algun tipus de simbolisme, a part de el simbolisme que té, diguem-ne, o l'acte, no?, que bueno, suposo que pots explicar, no?, perquè que potser hi ha algunes persones que no coneixen què estan fent, no?, les persones que estan cremant aquí, pues, bueno, aquests elements, no? Però imagino que per tu, perquè veig que va apareixent durant tot el film, no? Ens pots explicar una miqueta el perquè del foc? Sí, bueno, el foc va ser un element que, de fet, quan nosaltres vam anar a rodar, ens va sorprendre tot l'equip, no? De cop i volta, que va venir el món tot el rato, no? I dèiem, hòstia, què fan, no? Què està passant aquí, no? I llavors va ser quan vam descobrir, van explicar, no? Pues, que hi havia aquest punt del foc regenerador i que en aquest moment de l'any nou, pues, bueno, el foc regenera, porta nova vida, té un punt inclús de simbolisme molt important que connecta pues, amb una tradició molt antiga, no?, d'aquesta idea de renaixement, continuïtat, cicle. Per mi, de cop i volta, el foc, a part de ser un element visualment molt interessant, que també el muntador quan el veure es va quedar enamorat, no? Hòstia, foc, foc. Però narrativament, i ja, que el fet de la primera versió del muntatge havia foc per tot arreu i vam dir, vale, això no funciona, hem de treure. Però el foc el vam acabar deixant on realment tenia un sentit dramàtic, no? Que per mi també té un punt que aquest personatge està en un procés de transformació, està fent un altre personatge i està inclús renaixent de si mateix, no? Inclús de les seves pròpies escenes, està una mica renaixent. I ens utilitzem el foc sobretot per aquells moments en els quals el personatge està fent un canvi. Està cremant les seves antigues, els seus antics pensaments, no?, per deixar passar els nous. Llavors el foc pues, té aquest sentit dramàtic i també té un sentit contextual real del que és la situació de l'any nou en el qual mata, o sigui, brolló de hierba seca que ven, lo quema. O sigui, de fet, quan van a les tombes hi ha una escena que estan com apagant el foc i allò era perquè se'ls va descontrolar. Van fotre foc i se'ls va descontrolar i anaven apagant-lo. Llavors, bueno, té aquesta doble vessant. Una que és la realitat de la seva tradició dintre de l'any nou i l'altra, aquesta vessant més dramàtica. Perfecte. Pumer. El món rural és el mateix que el món de les grans ciutats, perquè no penso que el món rural deu tenir les seves tradicions i quan passen a les ciutats, perquè el problema és que la gent no té fills, doncs per tant no deu en casa massa, no? A les ciutats grans. O no? No, o sigui, realment Shenzhen és, que de fet és Shenzhen, és la ciutat on ens centrem, és un exemple molt clar de quina és la realitat també. Clar, el món rural i la ciutat. La ciutat, una ciutat com Shenzhen, és de gent del món rural. O sigui, és gent inclús que no consideren que són de Shenzhen. El que es produeix aquí a la Xina és, quan jo ho comparo, per exemple, amb la meva família, no? El meu pare va venir d'Andalusia quan era petit, doncs va venir d'Andalusia, es van instal·lar aquí, i van quedar a viure aquí, i consideren que casa seva era Granollers, que és on van viure. Per ells no, ells viuen tot l'any a Shenzhen, però casa seva és el poble. I tornen cada any. Si ells s'han de comprar una casa, han d'invertir diners, la compraran al poble. Encara que la disfrutin 10 dies l'any, però casa seva és aquella. Llavors, és gent que fa 10 anys, 15, 20, vivien al poble. S'ha traslladat a la ciutat, i per ells la ciutat és un pas molt efímer.
De fet, la gran majoria, quan van anar a la ciutat, pensaven que estarien poc temps o que ells estalviarien molts diners i quan tinguessin 40 anys tornarien al poble a jubilar-se i viurien a la seva granja amb el seu porc, les quatre gallines, i això ho farien. Clar, la realitat econòmica ha canviat també. De cop i volta la valoració de la moneda ha crescut, el que van estalviar fa 10 anys no val res, la realitat ha canviat moltíssim. De fet, jo també ho he viscut, el que és el nivell d'oci ha crescut molt, no? Abans no hi havia tant nivell d'oci en una ciutat industrial com Shenzhen. Òbviament, Xangai o Beijing, que són ciutats consolidades de fa molts anys, és molt diferent. És una realitat molt diferent de la que expliquem. També una realitat molt més minoritària, dintre del que és el conjunt de la Xina. Però clar, una ciutat com Shenzhen, que ara mateix no sé quants milions d'habitants deu tenir, però 13 o una cosa així, és una ciutat que la majoria de la gent és de 10 milions d'habitants. Sí, por ahí va. És una ciutat que... aquesta és la realitat. De fet, viuen, la gran majoria de gent no viu en un pis comprat, no? Viuen en aquestes mena de colònies industrials, compartint habitació i intentant estalviar el màxim possible per poder tornar al seu poble. De fet, Shenzhen és una colònia industrial construïda, de fet, fa molt poc, vull dir, 50 anys, i es va construir com a colònia industrial, és a dir, per treballar a les fàbriques i perquè la gent dels pobles fossin allà a treballar. No és una ciutat com a Beijing o com a Shanghai, que són ciutats de tota la vida, no? Sinó que es va construir amb aquest creixement econòmic de fa 50 anys de la Xina per això, no? Per fer colònies industrials. De fet, no? Sí que és veritat que tu comentaves el tema aquest que no tenen fills. No sóc un expert en aquest tema, perquè no ho sóc, abans em poso per davant, però fins al que jo ara, el coneixement fins al que jo tinc... Tenen un problema. Tenen un problema. Bueno, el problema el que... tenim tots, eh? Sí, clar. Ells què passava? Van fer la llei del fill únic, ara la piràmide se'ls està invertint, tenen molta població envellida, llavors el govern, que el govern xinès té una capacitat també d'organització de la seva societat molt més eficaç que un govern occidental per les circumstàncies pròpies, culturals i polítiques, decideix que vol invertir la piràmide. Llavors, jo per exemple havia llegit que estaven obligant els funcionaris a tenir cert nombre de fills i no si volien seguir els funcionaris, no? Bueno, això és una capacitat molt important de controlar la demografia i controlar la població, no? És una realitat concreta. Però no és tant perquè ells hagin oblidat o perquè la majoria de la població ja no tingui certes tradicions, perquè molts d'ells encara les tenen, no? I encara... El que és el fenomen de casar-se d'hora, cada cop, òbviament, hi ha més veus dissonants, també des que es va rodar el documental fins ara, per exemple, quan es va rodar aquest documental no existia això com una cosa que sortís a les notícies, i jo em sembla que fa un any o dos vaig llegir que hi havia un moviment, que ja una mica tocava aquest tema, no? Quan jo vaig veure el documental desconeixia aquest tema, i inclús quan el vam acabar desconeixia que hi hagués cap moviment, amb el que potser va aparèixer una mica posterior, no? Sí que és veritat que, clar, aquest documental reflexa el pensament de, no només aquest noi, sinó molta joventut que està començant a pensar així, però la dinàmica encara és la que veiem aquí. Com us desplaceu? Us desplaceu amb ells? Perquè de Shenzhen a... com es diu al poble, a Jiaxi és el poble petit. Exacte, i Gossi és la comarca. Per sí, l'estat més gran que està al costat. Sí. Vale, que és Henan, sí. Que n'hi ha 1.500 quilòmetres de distància. Vau recórrer amb la furgoneta amb ells? Sí, vam recórrer amb ells amb la furgoneta aquesta distància. De fet, serà que van ser 30 i escaig hores, perquè clar, tothom marxa, no? Tothom marxa, és com un èxode. Clar, la Shenzhen queda deserta. O sigui, tothom fa un èxode massiu i es foten unes caravanes enormes. Les volíem posar però després no quedaven bé en el muntatge, quedava una cosa rara, no s'entenia, era com... Bueno, era com, per nosaltres va ser com una aventura molt dramàtica, aquelles caravanes enormes, però després en la peça no quedava bé. Però sí, vam estar una pila d'hores, hi havia moments que estaves completament parat... recordo un moment que estàvem completament parats, era parats però feia molta estona, la gent sortia dels cotxes i anava com amb uns camps que hi havia al cantó a cagar literalment. O sigui, tu t'acostaves allà i era un camp de mines de defecacions humanes, perquè bueno, la gent, òbviament, de 30 i escaig hores, té que fer les seves coses.
També ells van super preparats perquè s'emporten tot tipus de víveres, no? Per dir-ho d'alguna manera, s'emporten pues, el típic, els ous aquests durs que tenen empaquetats, potes de pollastre, cacauets... Bueno, tenen aquests snacks no? Per sobreviure aquest trajecte. El viatge. De fet, me'n recordo que nosaltres volíem sobretot enganxar el màxim possible tot el que fos possible, no? Llavors vam microfonar els cotxes, com si el sonidista ho va fer, com si fos un agent de la FBI o algo, va microfonar el cotxe sense que es veiessin els micros, micros per tot arreu. Llavors va haver moments que nosaltres estàvem amb un mateix furgoneta que ells i hi havia altres que anàvem només nosaltres. Portàvem dues furgonetes i anàvem canviant. I me recordo que estava el sonidista ratllat. Es que me parece que está roto, porque no sé nada. Y yo, pero ¿estás seguro? Es que no oigo nada, no oigo nada. Tío, está rarísimo. No oigo nada, no oigo nada. Y luego digo, espera. Digo, ¿qué están comiendo? ¿Qué están comiendo? Y se ve que no me he escuchado. I en ells m'estagà, que només feien que menjar. I penso que vam passar potser 2 o 3 hores que només menjaven. Però acabàvem de sortir, o sigui, era com ànsia viva, perquè acabàvem de sortir. Llavors sí, vam fer tot el viatge amb ells i vam ser 30 i escaig hores. I els protagonistes, quan els hi vas proposar bueno, fer el documental i xerrar amb ells, estar amb ells, conviure amb ells, perquè em sembla que us vau quedar al poble, no? O vau estar a casa seva, sí. No? Com ho van rebre? O sigui, ho van acceptar? Els hi semblava bé? Com saps? Els elements estranys dintre de la seva rutina, de la seva família, dels seus amics... Sí, bueno, clar, al principi el protagonista era el pare, que el pare el coneixia bé, el meu pare té amistat amb ell, hi ha una relació molt propera, i el protagonista era el pare. El fill pràcticament no el coneixia jo en aquell moment. Sí que és veritat que clar, durant el rodatge doncs, amb el fill vam acabar fent relació i quan vam veure que ell era una història molt interessant li vaig dir, escolta, si canvio de prota i et faig a tu protagonista, què? I em va dir sí. Nosaltres vam decidir viure amb ells. És veritat que nosaltres teníem unes habitacions d'hotel d'emergència en la ciutat més gran doncs per anar a dutxar-nos, per anar a cagar, perquè bueno, al poble no hi havia vàter, hi havia una mena de... Tampoc era una latrina, era com una mena de zanja en el pati amb un techico i allà feien, no? Jo, per exemple, vaig prendre la decisió de que nosaltres dormiríem amb ells, viuríem amb ells, perquè el que no volia era generar una distància entre nosaltres i ells. Si nosaltres, la meva opinió era que si nosaltres anàvem a rodar i al final del dia marxàvem a l'hotel, estàvem donant el missatge de que nosaltres estàvem aquí i estàvem aquí. Jo el que volia era acostar posicions, no volia que hi hagués una distància de acaben i se'n van a l'hotel, no? No. Però clar, això per exemple el sonidista, cap problema perquè és un amor i el tio... Però el director de foto plorava. El director de foto... Clar, ens van donar una habitació que ells tenien que la van adaptar per nosaltres el millor que vam poder, però tenia una finestra donant a la cara nord, que les cases xineses tenen una característica, que és que donen al sud, s'assemblen molt a les cases romanes, no? Amb un pati, o donen al sud, tot dona a la llum, i aquella habitació, no sé per què, tenia l'única finestra que donava al nord tota la casa i sense vidre. Clar, allà a l'hivern fa molt fred. Jo no sé si era mentida o no, però el mòbil del sonidista va marcar una nit menys 20 graus. És molt de fred. Llavors, me recordo que un matí el director de fotos estava plorant. Ha d'anar al sac de dormir, no vull a casa. Llavors, clar, alguna nit pues sí que vam marxar a l'hotel d'emergència perquè teníem bronca amb el director de foto. Vam anar una nit a dormir a l'hotel i ens vam posar malalts jo al sonidista del canvi tèrmic. Llavors vam tornar i ens vam posar bons i el sonidista deia, esto es jarabe de saco. Llavors, pues, bueno, sí que teníem una mica tota aquesta aventura, no? De viure amb ells, de menjar amb ells. Això també era un tema, no? Ells menjàvem de perfecte, eh? Però clar, menjàvem el mateix per esmorzar, per dinar i per sopar. I arribava un punt que era, uf, llavors vam comprar una mena de, com de galatetes que feien amb sèsam i tal, que les venien, i les teníem com allà amagades, i també portàvem una mica de pa Bimbo i formatge i oli, que l'oli es congelava per la nit i després no ho podíem fer servir, i amb allò a la nit a vegades fèiem un amago de menjar alguna cosa així diferent, no? Però sí, sí. Una aventura. Endavant. Aprovecho que has nombrado lo del tiempo porque me tenía obsesionada. Se habla de que 10 grados bajo cero, decía, ¿no? Y digo yo, la foto esa, ese chico en primer plano está en camisa de manga corta, pero es que durante el este
he visto personas con el polar este así y otros con manga corta, entonces 10 grados bajo cero, tú estás hablando de que también se os pelabais de frío. ¿Cómo lo llevan? ¿Por qué? Bueno, es que, claro, durante el día las temperaturas subían muchísimo. De hecho, creo que en esta escena, creo que llegamos a 15 grados. O sea, salía el sol y hacía calor. De hecho, me acuerdo en esta escena que yo me había puesto por la mañana unos pantalones de esquí con unas térmicas debajo y me estaba hirviendo, o sea, me acuerdo que hay una foto mía de fuera de escena que voy todo abierto, que bueno, un desastre, da vergüenza ver la foto. Entonces pasaba esto, había este contraste. Claro, ellos se vestían por la mañana y pues a él le dio calor y se quitó la chaqueta y los otros pues se la quedaron. El Chen Long va siempre con su traje. Ahí está, esto es una de las preguntas que te quería hacer. Digo, no, pero. Pantuflas. Sí, pero fue una. Digo, en esta escena precisamente el traje. ¿Por qué ese traje? ¿Porque iba a salir en la película o no? ¿O es que siempre vestían? Tuvimos una cosa que era muy buena, que es que siempre vestían igual. Eso era genial, porque me acuerdo que el montador me dijo, hostia. Esto es genial, porque si alguien se confunde de cara, se os reconoce por el vestido. Entonces, claro, aparte nos iba muy bien porque podíamos utilizar imágenes donde quisiésemos. Como iban vestidos igual, pues podíamos a veces hacer saltos de material donde queríamos. Entonces, pues sí, a ver, él siempre iba así. El tío le gustaba ir así y siempre iba así. Y a otro pues no había puesto nunca en su vida una camisa, entonces pues eran como estilos que ellos tenían, no tienen mucha ropa tampoco, entonces tienen tres o cuatro piezas y bueno, esta gente, esta que yo conozco, y las van rotando y cuando ya se les pues la facturan y otra nueva. Pero sí, el tema de temperatura pues era un poco loco. A ver, también hay que entender que ellos, si te fijas en la escena que ellos están hablando de que está la familia comiendo y están hablando de que la novia ya no es novia porque tiene otra familia candidata, están comiendo con chaqueta. Porque ellos, la casa, es lo que comentaba, da al sur, pero no tiene ventanas normalmente. O sea, las puertas son el punto de acceso de luz y también de comunicación entre la casa. No hay pasillos, o sea, todo da al exterior. Entonces, claro, si la puerta está abierta y hace 0 grados, hace un frío que te cagas. Y no cierran. Me acuerdo que había veces que cerrábamos la puerta por la noche y decían, no, que se vicia el aire. Digo, pues que da igual que se vicia el aire, nos vamos a morir. Así no se puede comer, no se puede. Pero es bueno, son costumbres. Entonces sí que es verdad que esta escena es curiosa porque él está de manga corta, pero aquí hacía tiempo para él quedarse así. Bueno, 15 grados no sé si es para ir de manga corta, pero hacía tiempo como para. Cuando vienes de menos 10, pues esto es una fiesta. Pero es muy nublado, mira. Sí. Bueno, era invierno, era febrero. Sí. Yo me he quitado ropa, a 0 grados y venía de menos 20 y hacía calor. Claro, porque la sensación térmica es muy distinta. Yo me acuerdo aquí, me estaba asando con el sol que toca y tal. Sí, que es normal. Sí. Lidia. Sí, no, jo et volia preguntar, bueno, relacionat una mica amb això que comentaves, que estàveu convivint amb ells, etc. Hi ha bastantes escenes que són bastant íntimes, no? Diguem-ne, el documental, doncs, per exemple, això, no? Quan el protagonista acompanya el Chen Long a casa seva, no? Per parlar amb els seus pares sobre si se'n va a Shenzhen o no, o quan l'altre amic li està confessant que, no? Que potser s'ha casat massa d'hora o que l'ha cagat o no sé què, no? Totes aquestes escenes, vull dir, va haver-hi en algun moment que us diguessin no volem que ens graveu o tenim algun problema en què ens graveu o que això després surti al documental? No, de fet es va produir una cosa que va ser molt interessant i molt beneficiosa pel documental. Que nosaltres no portàvem traductors. Érem jo com a director i que ajudava al director de foto i càmera, el director de foto i càmera i el sonidista. Érem tres. Un tio amb una perxa, gallec que no diu res, un director de foto amb una càmera que tampoc diu res i jo que tampoc diu res. Al no tenir traductors no hi havia tampoc un intèrpret directe que ens digués res. I sempre estàvem allà. Jo crec que com que no parlàvem la seva llengua, jo vaig començar a aprendre en el documental per pillar coses, per veure què estava passant, vaig com a aprendre, no, la llengua per poder, bueno, no tota completa però bastant. Per també inclús parlava amb el protagonista perquè no parlava en anglès,
Llavors, el pare sí, però el fill no. Llavors, pues, jo amb ell, pues, com vam començar a tenir les xerrades de què pensava i tot, era el meu xino macarrònic, que anava aprenent sobre la marxa, i ell adaptant-se a mi. Però aquest fet de que no hi hagués una interpretació o un coneixement real del que estaven dient per part de l'equip tècnic, o sigui, a ells sentir que no els estàvem entenent, érem com si fóssim un moble. Perquè realment jo vaig ficar càmeres aquí. I n'estava igual. Suposo que el fet de conviure amb ells, d'estar sempre, de no fer xivarri i de no enterar-nos, ajudava. El de no enterar-nos us he sabut, perquè tenim material de que se'n burlen de nosaltres, de com no s'enteren, pues, saps? Se fiquen amb altres i clar, després quan vaig fer la traducció i tot això, jo ho tenia tot, clar. I va, com que no s'enteren d'una merda, pues... I clar, no, però llavors si no s'enteraven, jo... I això també va generar un vincle molt fàcil de que no se sentissin tan observats. I després també que, per l'altra banda, va haver-hi una obertura de portes molt absoluta i molt gran, una confiança molt, molt gran, sí, sí. I llavors, perdó, que estic acaparant el micro. Quan dius després, o sigui, veu tornar, no teniu intèrpret, veu traduir després el que es deia, i per tant, és a dir, us vau trobar una mica el documental després, no? O com va ser el tema del muntatge, etcètera, com vas acabar de decidir què és el que sortia finalment en aquesta peça? Va ser una mica una aventura. A veure, jo sabia més o menys què estava passant. I jo entenia algunes coses perquè anava pillant coses. Sí que és veritat que durant el rodatge, jo com que no entenia el 100% què estaven dient, nosaltres anàvem amb una sola càmera, no ens portàvem una càmera. Llavors jo el que era feia com dirigia per intuïció. Em fixava més en les reaccions facials i corporals que en el que pròpiament s'estava dient. En lloc d'esforçar-me molt per entendre què estava passant, jo sabia més o menys què s'estava parlant, sabia més o menys quina era la situació o a què anàvem, no? O sigui, anem a parlar amb els pares del meu col·lega, vale? Jo ja m'havia explicat ell que hi havia tota aquesta situació, tal i qual, doncs jo sabia que anàvem allà, jo ja sabia a què anàvem, no? O per exemple, no? Quan fan el sopar amb el pare, no? El sopar d'exalumnes, no? Però estan parlant allà i de cop i volta, pum, veig que el que va més borratxo li agafa la mà i que parla de la mà, dic, hòstia, vale, estan parlant de la mà, no estic pillant els detalls, però estan parlant de la mà. Clar, i nosaltres arribem de Xina amb 100 hores de material i s'han de traduir. Jo tinc un grup de traductors, un parell de traductores aquí a Barcelona, els donem el material i em diuen, això no és xino, això no és material. Digo, ¿qué? ¿No, cómo? Y dicen, no, esto no. De veure, suena igual, però no és. És un dialecte. Llavors, nosaltres no ens veiem capacitades de poder-ho traduir. Llavors, jo vaig agafar dos portàtils, vaig agafar dos micros d'aquests de youtuber, me'n vaig volar a Xina i durant el dia agafava membres de la família i doblava. O sigui, el que fèiem era que agafava un programa d'edició, llavors, per pistes, em doblaven del seu dialecte al xino mandarín cada personatge que estava dient, per pistes. Mare meva! I llavors jo això ho enviava a Barcelona i a Barcelona m'ho traduïen també, perquè clar, pel muntatge, perquè el muntador i jo poguessin d'això, m'ho doblaven en espanyol. Llavors, com que jo tenia algunes nocions de xinès, podia identificar quan s'acabaven les frases. Com que a més a més les frases xineses tenen una estructura molt concreta, això em permetia identificar quan talla. Perquè clar, a vegades la doblatge és més llarg que en espanyol, normalment més llarg que en espanyol que en xinès, normalment. I doncs aquest va ser el procés. El procés de doblatge va ser molt beneficiós, perquè van ser molts mesos, no sé si van ser 8 mesos o una cosa així. I jo vaig decidir reservar les escenes més importants dramàticament, que jo ja sabia quines eren, i que competien el protagonista, que les doblés el protagonista. Llavors, mentre es doblàvem, ell m'explicava com s'havia sentit en aquell moment, què havia pensat, quins sentiments havia tingut... És una persona que és molt reflexiva. I llavors, ella em va poder traslladar tot el que surt en les veus en off. Clar, exacte, és el que hem parlat abans, clar, no? Que sembla que sigués un docuficció, no? Perquè ell està parlant en veu en off, i jo li he preguntat abans, però això està pensat? O sigui, li vas donar les frases perquè les
digués ell, o són realment frases seves, no? Perquè llavors sí que és un docuficció, és a dir, li estàs donant material perquè digui i perquè parli, no? I... En aquest cas no, jo el que vaig fer va ser, jo tenia una llibreta, llavors mentre anàvem traduint jo anava apuntant tots aquests pensaments que ella em traslladava, no? Ah, en xino, però no fer d'ara. Llavors jo quan vam fer el muntatge tot això tenia en ment, llavors jo vaig guionitzar, vaig fer una escritura d'això, les traductores, vaig fer en espanyol, m'ho van traduir, i després ell va venir a Espanya, que també va ser com un gest d'agraïment, no? Jo he estat a les teves festivitats, ho vam fer coincidir que també fos el Nadal d'aquí, com perquè ell també visqués, ell va venir a Espanya, llavors vam locutar una sala de locutori, la veu no. Jo el que vaig fer és que li vaig donar els textos, va dir, hòstia, com t'ho has fet? T'has ficat a la meva ment? Me l'has contat tu, eh? Llevamos 8 meses hablando, me l'has contat tu. Però i li vaig donar això, ell ho va canviar el seu dialecte i les seves paraules i com va voler, i ho va llançar, ho va locutar en el locutori. I d'aquí van néixer les veus en off. I tot gràcies al procés de doblatge, clar. I l'altra veu en off, la metàfora aquesta de la noia des del principi que parla, no? Que és com si fos la mateixa Xina, no? O la mateixa Shenzhen, no sé, no? Això està com em va sortir, no? Com... Això va sortir quan nosaltres abans de fer el documental vam fer un teaser, jo havia anat a rodar una peça publicitària per l'empresa del meu pare i em vaig emportar a l'equip que després va ser l'equip del documental, que ja treballàvem junts a la universitat. En aquell moment encara estàvem a la universitat. I estàvem acabant. I llavors vam fer un teaser que quan teníem ratos lliures, no dèiem protagonistes, dèiem res, però també les fèiem planos de la Xina. I quan vaig anar amb el muntador, que al final va ser el muntador del documental, que és un tio fantàstic, hòstia, estàvem pensant com podem fer-ho, no? Mirava, vaig dir, hòstia, faré una veu o no? Deixa'm, estàvem allà, dic, hòstia, deixa'm un dia i t'envio una veu o no. I li vaig enviar una veu o no que era Xina parlant, dirigint-se a l'espectador, no? I deia com, el que he dit jo abans, no? Pues em teniu a tot arreu, em veieu a tot arreu, però realment no sé qui sóc, no sé quantos... I eren uns planos de la Xina, no? I parlava amb aquesta veu així, amb aquesta pompositat, no? I ens va fascinar aquesta idea d'altíssim, ens va fascinar. I amb el muntador ens va agradar molt i vam veure que era un recurs molt, molt maco i molt elegant per presentar certes coses a l'inici del documental, no? És una veu en off que al principi dels primers muntatges tenia molt més pes, però que a mica en mica li vam anar donant el pes en la veu en off del protagonista. No? I també hi havia un punt que de lo genèric, no? Que partíem de la primera vista general, que era la Xina, acabàvem concretant a la veu en off del protagonista. De fet, si ens hi fixem, la veu en off a partir del midpoint, a partir del cap d'any, que és el midpoint, desapareix. A partir de que ell comença a fer la primera transformació i també aquesta simbologia amb el foc i totes aquestes coses, la veu en off queda matada i ja només hi ha la veu en off del protagonista. No? És com que aquesta veu col·lectiva s'apaga per donar pas a la veu individual del personatge. Que xulo, una metàfora, és molt xulo. Una altra cosa que m'ha agradat molt, la música. El David Giró? David Giró, sí. Què? Perquè és preciosa. La música és molt maca. La música va ser una aposta important. Per mi hi havia un punt molt important aquí, que era que, tot i que fos un documental que no té visualment, o sigui, més que visualment, narrativament el que s'explica no és èpic. Però per aquesta persona la lluita ho és. I inclús és una persona que està, entre comptes, desafiant un sistema. Llavors jo li volia donar un punt heroic a la música i li volia donar un punt que aquesta persona dintre d'aquesta quotidianitat és un heroi. Llavors la música té com a referent el Rei León. De fet, quan vam començar el muntatge vam ficar músiques referencials i el primer plano que vam muntar amb música, que va ser els primers planos, les primeres escenes que vam muntar al documental va ser l'última, al final de tot, aquella està quieta amb la gent passant, va ser probablement de les primeres escenes que vam muntar. I estàvem muntant aquella escena i el muntador estava mirant músiques i fent conya. Hòstia, i si posem la música del final del Rei León quan puja allà la roca, no? I la vam posar i ens vam partir el rei de cul, vam partir el cul de riure. Espera que això funciona. Donar-li aquest to tan èpic. I llavors va ser quan a partir d'aquí vam construir la idea de les músiques amb el muntador
que tinguessin aquesta... que sí, sí, que realment podien portar aquest to tan èpic, no? Que al principi em semblava una conya, però no. I després, com que era tan èpic, doncs la cosa es va anar fent bola. Vam contactar amb el David Giró, i volíem, bueno, volíem mirar què tal una orquestra, llavors vam començar a mirar i vam anar a petar a Budapest, que fan, tenen una orquestració de cine boníssima, i vam acabar amb, sembla que eren 40 instruments i 30 coros, i sí, així es va acabar la cosa. I, bueno, jo, veieu que jo tinc per estona, molt bé, vinga. I'm sorry, may I ask in English? Don't worry, it's fine. Thank you. I was wondering the, who is the female voice in the background? I couldn't understand the... You mean who represents the... The voice. Yeah, the voice... The female voice. Yeah, the female voice represents China itself. It represents like the country or all the society. It's like, yeah, it's like a metaphor. Okay. I thought she was a relative to the... No, it's mainly the country itself. It represents a collective. We just talked about that just a few minutes ago. What we decided to do is to this first voiceover, we created on a previous piece we made, a teaser for the documentary, for the shooting, and we decided to give this voice to China itself. And on the documentary, what we're doing is that little by little, we are losing this voice on the woman, on China, for the main voice of the main character. Because it's like the collective voice is missing, and we're focusing to the individual voice. Okay, I didn't, and thank you very much. So why did you choose a female voice, not a male voice? Well, in fact, that was not a really chosen thing. It was not very thought. It was mainly that when we did this first piece, the teaser, we were doing it like very quickly and very like in the first stages. It was just a teaser to show it to possible partners, to say, hey, we want to do this documentary. So it was like a piece of showing. And we knew a Chinese model who was a friend of us. I was like, okay, so let's ask Helen to do the voice. And she was also kind of an actress, so she had a good voice, she had a good interpretation, so we loved her. So then once we were doing the documentary, I was like, okay, it's gonna be Helen again, because we loved it. So it was like a bit on, because we had it. Okay, thank you very much. ¿Habéis entendido o queréis que lo traduzca así un poquito? Puedo traducirlo yo, Preguntaba que per què escollir una dona en aquesta veu en off en comptes d'escollir la veu d'un home, no? I jo el que he comentat és que va ser casualitat. Quan vam fer el teaser, això que us he explicat al principi que vam fer el teaser, hòstia, era un moment molt primigeni i, hòstia, necessitem una veu en off que faci de Xina. De la Xina, i el David, que era el productor, va dir, hòstia, coneixem la Helen, que és una model xinesa que coneixem, hòstia, podem preguntar-li, i sí, va venir, va fer les veus en off, ens va encantar com ho va fer, i ja pel documental es va quedar. Jo voldria saber, a la Xina, a on la presentes aquesta pel·lícula i quina reacció produeix? Vale, la Xina és una història curiosa. A la Xina ens van seleccionar pel Festival de Guangzhou, vale? I una setmana abans d'anar, que teníem els bitllets i tot, ens van escriure que la pel·lícula finalment no es projectava. I vam dir, ui, esto es raro. Llavors vam començar a escriure mails a un tal Mr. Ding, i al final d'apretar molt ens va dir, va confessar que no havia passat la censura. Va ser una història curiosa. Nosaltres vam anar al festival també, que això va ser una altra aventura, és un capítol a part, però va ser curiós perquè nosaltres vam anar al festival i aquest festival havia enviat la pel·lícula als premis de l'Acadèmia de Documental Xinesa. I quan just vam tornar del festival, ens va arribar una invitació que estàvem seleccionats als premis de l'Acadèmia Xinesa, com si fossin els Goya, que el documental estava nominat.
I sí, sí, vam fer a la gala i tot, i el documental estava allà. Però clar, com que a la gala no es tenia que veure, pues suposo que ningú es va fixar que no estava, que estava censurat, i com que l'havia enviat al Festival de Guangzhou, pues ja va considerar que bueno, que ja sabia. Què havia passat. Llavors, clar, a lo que és territori xinès, la pel·lícula no s'ha pogut veure. S'ha pogut veure a altres llocs, l'ha vist públic xinès, cosa que per mi era un element molt important, però quan vam fer la pel·lícula, jo vaig intentar i no sabia si seria capaç de fer-ho o no, i això doncs, és el públic també xinès qui m'ho ha dit, però intentava que no fos un documental només per Occident, sinó que fos un documental que poguessin veure els dos públics. Que no fos un documental de hola amigos, esto es China, no? Perquè llavors un públic xinès no ho podria veure. I hi havia de fet inclús moments que jo sé que hi ha potser un públic occidental que no entén al 100%, perquè són molt seus, i no m'he centrat a explicar-ho, no? Per exemple, hi ha aquell moment que van a maquillar a la nòvia, no? I que li dona el regal i el conte i tal, al principi es veuen moltes noies maquillant-se, tot això són nòvies. Com que és l'any nou xinès, en aquella època totes es casen, no? A més un dia concret l'any nou xinès perquè dona bona sort, totes aquestes curiositats no les expliquem. Perquè clar, a un públic xinès no li funcionaria que li expliquéssim aquestes curiositats, perquè seria com si a un públic català li expliquessin què és el cagatiu, no? Amb un documental que no va de... Saps? Hòstia, no, a mi no, això no m'està funcionant. Llavors, en aquest sentit, de cara al públic no xinès, el que jo volia fer no era una peça explicativa, sinó era com si jo t'agafés de la mà i et digués anem a passejar-nos per Xina un rato, lo vemos y nos volvemos. Però sense tampoc explicar-te com si fos un documental informatiu. Llavors sí, a la Xina vam tenir aquest conflicte. Després, per exemple, va ser sorprenent que se'l va comprar a Japó amb bons calés, la veritat, va ser la millor compra que hem fet, la NHK, i ens va sorprendre, després me'n recordo que jo tenia curiositat, hòstia, al Japó, un documental de la Xina, com que estan una mica així, llavors jo vaig callar, no, dic, no digues res, però quan ja van pagar els calés, dic, tu espera, i quan van pagar els calés, els dic, per què heu comprat un documental de la Xina? Dic, a més ho repensaran i no em pagaran, ja? I me jodo la compra. I ja quan tenia els calés, i em van dir no, perquè aquest problema, aquesta qüestió nosaltres al Japó també la tenim. I vaig dir, hòstia, això no ho sabia. I ja ens ho van explicar, que ells aquesta qüestió també d'aquesta necessitat de casar-se d'hora, no? Que no són matrimonis concertats perquè no ho són, però són apanyats. I en sota aquests conflictes o aquests també els tenen. Apanyats amb les famílies, eh? Apanyats. Però això passa al Japó i passa a Corea també, sí, passa a la Índia. Correcte. A Senegal. Sí, sí. A Senegal no sé si són més concertats. O sigui, aquí són apanyats, però, no, però és com que quan hi ha un xaval a casar-se, pues tot el poble se vuelca, no? Si tu tens un hijo de casar, pues jo... Ah, mira, ell té una niña també, te paso su WeChat, no? Que és el WhatsApp xino, te paso su WeChat, i que hablen a ver si s'entiende. Mm. I ja, si s'han entendido, després arribem a una relació de pespins entre les famílies. Que és el problema que descrivim aquí, que tampoc l'expliquem en detall perquè volíem que funcionés pel públic xinès, però clar, la realitat aquí és bastant heavy. O sigui, la qüestió és que com que la llei del fill únic, que abans en parlàvem, clar, ara hi ha menys noies que nois, perquè no ho volien les noies. Per què? Perquè tradicionalment, si tu et cases, passes a formar part de la família del marit. Clar, si tu tens una filla, et fas gran i la filla se'n va a viure amb el marit, la filla els diners que guanyi donarà als sogres. No tu, a tu qui et mantindrà? Te quedes a dos veles. La gent pensa, hòstia, pues no, millor un nen que una nena. Ara es dona la volta a la truita. De lo que hay poco vale, pues una niña vale. Llavors, jo no sé exactament la proporció, però ells t'ho diuen així, i no és això, no és així perquè és una generació, però dona a veure la percepció que ells tenen, que és que ells diuen que hi ha, ells em van dir, que hi ha una noia per cada 7 homes. Això no és veritat, és molt, molt exagerat. Però dona una sensació de com ells ho viuen. Llavors, clar, ells el que viuen és, hòstia, hi ha poques noies, les bones van a volar, i si jo a més tinc una filla, digo, ara que jo tinc una hija, pues al mejor postor. Llavors, aquí ho vam simplificar, aquí en la pel·lícula, perquè era una mica complicat, ho vam simplificar amb que estaven arribant a acord amb una altra família. Però és que en tenien tres de família. O sigui, estava parlant amb tres tios. Més. O sigui, estava parlant amb quatre. I al final es van quedar amb el que tenia més possibles i oferia una millor dote.
tingut contacte amb aquest personatge i s'ha casat finalment? Segueix solter. Segueix solter. I sí, sí, mantinc contacte amb ell. És veritat que no parlem tant com quan estàvem fent el documental, no? Perquè bueno, al final aquestes coses... però i fa temps que no el veig, l'últim cop que vaig veure va ser el 2018, crec que va ser, a principis, sí, principis del 2018. Però bueno, han vist el documental, la família, ell l'ha vist, el documental, o sigui, ell va veure el documental, el va provar, clar, el documental de cop i volta també es va transformar, el documental, sobretot amb les seves reflexions, es va transformar en un documental molt íntim seu. I inclús amb ell, me'n recordo quan estàvem a la sala de doblatge, que deia, hòstia, si els meus amics, quan els meus amics vegin això, no es creuran que aquestes idees són meves, o sigui, que aquests pensaments són meus. I llavors sí que nosaltres li vam ensenyar primer amb ell, quan estàvem a sala de muntatge ho vam ensenyar, li vam preguntar si estava d'acord amb tot, va donar aprovació a tot el que ell va considerar, però sí que després, més tard, quan li van dir si volia que el veiés la família, va dir que preferia que la família no el veiés. Mm. Que els seus amics no hi ha cap problema, i família ja sí, però que els seus pares, més complicat. Llavors això ho vam respectar. De tota manera, no penses que un documental així pot canviar la vida d'una persona? És com si... Totalment. Sí, sí. Per ell, vull dir que ara s'ha compromès amb aquesta idea, en línia del que deia aquest company, no? Sí, a veure, és veritat que al final nosaltres en el documental vam voler agafar una actitud no intervencionista amb el que es veu també, no? Sortim nosaltres, no, nosaltres no portem cap idea, però la nostra simple presència ja és una intervenció. De fet, jo abans de que jo escollís que ell fos el protagonista, me'n recordo que quan acaba el protagonista, me'n recordo que el sonidista i el càmera estaven fent planicos. Planicos del paisatge, de los árboles, això que veuen de recursos. El sonidista agafant sons dels espais per després poder fer les mescles. I ell i jo estàvem asseguts sobre una tomba, perquè les tombes estan al voltant de les cases, no diria un cementiri, sinó que són aquestes muntanyetes que veieu. I el tio, jo vaig entendre amb aquest xinès que ell adaptava a mi i al meu xino macarrònic, però ens vam entendre, el tio em deia, hòstia, ara que he vist que he vingut tu i els teus companys amb les càmeres i tot això, hòstia, he vist que d'un somni es pot fer una professió. I jo li vaig preguntar, i quin és el teu somni? I em va respondre, no ho sé, me n'acabo d'enterar que em puc tenir. Òbviament vam canviar la seva percepció. I òbviament el vam canviar aquí. No surt. Perquè nosaltres posem el focus en el fet que ell, que igualment va ser una reflexió que et feia, no és fictícia, el fet que ell se sentís com una verdura, que això eren paraules seves, no?, que ell estava triant, li va fer replantejar-se tot el sistema. Però, òbviament, la nostra presència el va fer canviar moltíssim. No? Llavors, en quin punt de quanta puc canviar? Totalment. Sí, sí. I té un impacte gran, clar. De fet, molt major del que nosaltres ens podíem imaginar. A mí me parece muy curioso la perspectiva masculina, muy innovadora, porque todos los documentales son muy de perspectiva femenina, ¿no? Las ferias de mujeres que hay en China para vender a las hijas que están quedando viejas, esta perspectiva de la edad, del reloj biológico no hay tanto con el hombre, ¿no? Y él lo vive mucho. Y hay me suenan mucho sus frases, no sé, yo soy portuguesa y hay un escritor de norte que dice así, no sé por dónde voy, pero sé que no voy por ahí. No, él no sabe bien por dónde va, pero sabe que no quiere seguir un poco el camino que le han marcado. Y termina justo con una frase que es de él, se llama José Gessio, es un poeta. Y también quería decir otro tercer punto que ya no me acuerdo. Se queda para casa. Bueno, a ver, es verdad, a ver, lo que comentas de que no sabe lo que quiere, de hecho, eso fue una incorporación de él. Porque yo cuando le entregué el guión de esa parte, ¿no? Esa parte final, ¿no? esas frases finales, que obviamente estas frases sí que son, vienen de su pensamiento, pero sí que están pensadas cinematográficamente, le puse, ahora ya sí que quiero, le puse yo. Y él me dijo, no, yo no sé lo que quiero. Entonces dije, pues ahora sé lo que no quiero. Entonces hicimos el cambio porque él dijo, no, yo aún no sé lo que quiero, pero sé seguro lo que no quiero. Entonces eso es sí, importante. Sí.
es muy importante. Sí, sí, de hecho había un punto de reflexión, es decir, bueno, es verdad. Claro, yo como director, como cineasta, era como cerrar la pieza muy redondo, ¿no? Porque la cierras redonda. Y aquí la dejas abierta, pues que la realidad es que él se queda con la pieza abierta, ¿no? Porque eso es lo que comentabas tú, ¿no? El impacto que tiene, ¿no? Pues el impacto que tiene es que él le deja pensando, claro. Quiere responsabilidad. Quiere responsabilidad, sí, sí. Bueno, a ver, es verdad que esta mena da... Es verdad que este tipo de... ¿Catalá, castellà? Es igual. Vale. Ah. ¿Cuántos años tienen los chicos? 21. 21. 21. Es verdad que en este tipo de proyectos, o sea, dices, bueno, te pones y hay una responsabilidad, ¿sabes? Por ejemplo, proyectos que ahora mismo estoy tratando, tan personales, me cuesta más. Porque acabas creando un vínculo muy fuerte con ellos y un respeto muy fuerte. Entonces, también, si te da igual todo, pues vale. Pero si tienes un poco de humanismo, como te vas vinculando con 40 personas así en la vida, hostia, sufres por todos ellos. Entonces, bueno, yo antes, por ejemplo, estoy saliendo muchos documentales de ahora de historia antigua y egiptología, que eso como que no afecta a nadie, ¿no? Pero, y historias así no las descargo a hacer otra vez. Pero bueno, este documental fueron a lo mejor 3 años al final, de entre todo. Y al final creas un vínculo con ellos, creas una relación de amistad muy fuerte, creas vínculo incluso familiar, ¿no? Entonces no te puedes desentender fácilmente. Por eso también hay estos detalles que nadie los va a entender, pero son para él, son guiños para él, ¿no? Son incluso pequeños gracias, ¿no? De que él lo vea y pues, se acuerde de su perro, o vea de esto y se acuerde de su abuela, o se acuerde... Porque son pequeños gracias que vas poniendo, ¿no? ¿De qué trabajaba? Trabajaba en una empresa de moldes de inyección. ¿De? De moldes de inyección. Para hacer piezas de plástico, pues hacer un molde primero. Es una metalurgia, para entendernos. Y hay que aprender muchas cosas, porque a David le dicen, ¿no? Que ¿cuánto me tardaría aprender el oficio? Bueno, claro, hay que hacerse un poco técnico de eso, ¿no? No es una ingeniería, pero hay que hacerse técnico de eso, sí, sí. Claro, hay un cierto proceso de aprendizaje. Bueno, señores, las 9:15, como que ya le damos cancha, ¿no? Marc, muchísimas gracias, súper interesante. Espero que hayáis disfrutado y que este nuevo formato que le hemos dado al Cine Club os esté gustando. Y como la semana que viene proyectamos, así que si quieres venirte estás invitadísimo con Adrià el jueves que viene, el 25. Vendrá Adrià y vendrá el actor. Tendremos dos protagonistas, Adrián, que es el director, y Junji Su, que es el actor. Bailarín, coreógrafo y actor también. Y actor, así que si te apetece, puedes, quieres, tú mismo. Es la última sesión, pues invitadísimo. A las 6:30 también. Pues muchísimas gracias. Xixe.